tens molts motius per comprar a Sant Celoni. Perquè tenim el millor producte. Perquè ens podem mirar als ulls. Perquè cada matí aixeco la persiana per tu. Perquè et conec i sé què t'agrada. Perquè tinc l'aparador al teu carrer. Perquè junts celebrem els millors dies de l'any. Perquè hem crescut junts. Perquè sóc dels Senys. Perquè ets dels negres. Perquè la meva botiga dona llum al carrer. Perquè et regalo aquest somriure. Perquè jo, com tu, estimo el Montseny i el Montnegre. Perquè t'escolto. Perquè el meu aparador també es vesteix per gitanes i festa major. Perquè ens saludem quan ens trobem al carrer. Perquè som part de la història del nostre poble. Perquè el comerç és vida. Perquè ens sobren els motius. Jo compro a Sant Celoni. Jo compro a la Batllòria.